y del día a día. Yo iba a comenzar ya este arte de presentación de candidaturas autonómicas y generales, de las elecciones generales, pero primero, con que estén en el Capitasal, en Valencia, el primer en saludarnos será el alcalde de Valencia, Joan Ribó. Joan. Bona vesprada. Vale, anem a quanta gent, eh? Bona vesprada a totes i a tots. Avui, un acte que és molt important per a nosaltres, un acte de presentació de les candidatures. Jo vull començar, en vez de saludar-vos, vull començar a ser ja portant el nostre estatutista, el de Pérez, portant el Jordi Sebastià. Jordi, com estàs? Vull cridar a continuació també a tots els respectes, als catalanistes, als altres pobles, etcètera, per a Manuela, per permetre que parlem de les quatre grans ciutats, de les de València, de Nacho Benito, de la Camp, jo el que vull que quede clar a part de les nostres traves és que aquesta situació la portem amb una gran il·lusió i que el que volem transmetre a la gent és sobretot il·lusió. La gent progressista transmetem il·lusió. Ahir no comentava el nom, la gent de totes transmet por, els canvis, etcètera, a totes aquestes coses. La gent progressista, moltíssimes altres coses, estic segur que no m'ho fan per si mateix, etc.
però nosaltres tenim una conclusió que hem fet una cosa que hem començat. Hem fet una cosa, tenim una tasca feta, que va ser fixat, la gent ja s'ha faltat bé. Ara, ningú se li ocorrerà dir, crec que fa un moment que comentava amb una companya, quan es deia, si no hi ha de compromís, i veurem que hi ha un espai. Ara, ningú se li ocorrerà dir, després de veure el treball que ha fet el company de la Josep, i el treball que ha fet molts al llarg d'aquest dia, perquè estem cansats de sortir les coses quan s'hi ha fet. Però jo crec que ningú, ningú se li plantejarà per aquestes coses. Tothom sap que aquí, quines línies de treball volen fer, tothom sap què és el que volen fer. I una altra cosa molt important, totes les persones saben com ho fem. Que ho fem amb la pràctica, que ho fem amb transparència. I ho saben molt bé, alguns s'esforcen any, dia, cada dia, presentant-me les denúncies, com no sé quantes en un dia, 20 i pico, denúncies als mitjans, etcètera, que sempre acaben igual. Serà un motiu positiu, perquè en aquest cas, que no s'esforça. És un senyor del que no vull recordar l'any. Mireu, no és el moment de parlar de programes, de temps, però jo sí que vull insistir en dos grans objectius que tenim. Tres, però són dos. Primer objectiu, tenir grup parcial d'esports estatals. Segon objectiu, i que les altres eleccions ho parlarem després, no anem a parlar europeus ara més en municipals. El segon objectiu està clar, decidir un nou referèndum. Això és el que no és a mi no m'agrada fer un referèndum de veritat. Perquè crec que no s'ha fet un referèndum. Són objectius simples, mirant els números, mirant com han anat les coses. Sobretot, que són possibles perquè tenim les persones adequades per poder-ho assolir. Són objectius, per tant, que ens hem de plantejar que si treballem per mi, podem començar. Per tant, tornes a la feina més. On estàs? Que no te veig. Jo sé que hi ha autònomes que ens recullen gran molt de debats. Bé, si em veieu el més guapo que hem fet el més tímid, tinc una que hi ha una sessió de cartotes que m'han recordat de llevar el mínim. Tot fa bé. Mireu, venen eleccions al Congrés, venen eleccions a la Comissió de la Comissió de la Comissió de la Comissió avançat, però també hi ha unes eleccions que a vegades passen desapercebudes. Hi ha unes eleccions que passen desapercebudes. Les eleccions europees que hem vist ara, en Catalunya, per la importància que té estar en Europa, tenen un representant en Europa, i venen unes altres eleccions que són les eleccions al Senat. El Senat pareixia que ha fet la progrés, però en aquesta legislatura hem vist l'autoritat del Senat. Hem vist com s'ha aplicat el 155, hem vist com Pablo Casado segueix parlant de seguir aplicant 155, que probablement no anirien només a Catalunya, hem vist com presenten els principals generals
Senat i tenen la possibilitat que poden vindre més recursos a les comunitats autònomes. De fet, estem parlant del Senat, que pareix que s'ha de desaparèixer, però en aquesta legislatura el Senat no ha sigut una cambra. Per això, us vull presentar amb tot a tots els nostres candidats i candidates a ocupar un escó en aquesta sala del Senat que tan important ha sigut en aquesta legislatura. Comenteu que es comença pel meu poble. Des de Sueca, a dos pèrdues. Però també el meu amic Xavier Valls. Des de Vinaròs, un senador que hi ha experiència que ha donat feina exterior aquestes últimes dues hores. Des de Vinaròs, Jordi Navarro. Des de la Vall d'Uixó, Carlos Javier Vidal. Des d'un poble secretari de Castelló, des de Felipe, un pare castelló. Crec que no ha pogut vindre, però la família igual. I anem ara als senadors per Alacant. Des de Torrevella, i em plau moltíssim que estigui candidat, José Manuel Dolor. Des de Pego, allà estan els senadors en Costa Tombó, Costa del Rostre. No està. No ho veus. I des de Els, de Sant Miquel, de Sant Sant. Costa del Rostre. Bé, i per acabar, presentacions de dues persones que han compartit amb mi els dos tres anys. No us podeu imaginar el que hem discutit, el que hem planejat, però al final hem acabat abraçant-nos i donant-nos la mà. Perquè sobretot, hem acordat, hem consensuat, tenim un objectiu compartit. Primer, representar dignament els interessos de les valencianes i els valencians, representar dignament els interessos de les persones d'Espanya. Des de Alcalá de Xivert, la meva companya, Marta Soler. Des de Provident, el meu amic, Ignasi Candel. Amb tot el que hem discutit, els altres han estat amb el que ho ha fet, no s'ha de fer. Enric també, amb ell també per la falta. Jo us començaré amb el discurs, i aquest és un discurs que és una anècdota que m'ha passat a la Lluís de Benissa. Algú sabeu que sou, i el seu propi ara com sou, però així hi ha molta gent que no la coneix, i per tant, la vaig a parlar. El diumenge vaig estar a Benissa presentant tot el meu llibre, una vegada amb el públic i amb el fundador, i amb tot el que sigui la presentació del llibre, em vaig posar una gorra, i vaig posar uns llibres de sol, que passava desapercebut, i me'n vaig anar a buscar una estada organitzada, una espècie d'un poble valenciana. Els valencians tenim un país que tenen, tenen sobretot, però tenen
per exemple, un consell de port de l'Ontario-Romany, consell de port de la Manila. Bé, anava pel carrer i vaig preguntar on estava l'establent, que estava un home, com és més que jo, com que tinc porra, i em va dir que és el sol. I em va dir que estava al cantó, i em diu, no, no es pugui ser. El tracte de molt. Però el cobraré també molt bé. I que l'estava al cantó, i es queda mirant-me, i diu, tu, tu eres el valencià. Tu eres el valencià. Poca broma. El home havia identificat a un diputat que compromís, que probablement no recordava ni com diria, però ell sabia que era el valencià. Això no ho ha aconseguit valdre els altres. Això no ho ha aconseguit valdre els altres. Això ho ha aconseguit fent-me tots els que esteu avui així. Tots els que esteu avui així. Això ho ha aconseguit també tots els que no estan avui així. Que me cuiten, que posen en el Facebook, que xerren els veïns en el treball. Això ho heu aconseguit, és un èxit col·lectiu. Evidentment, també, és un èxit totes les persones que hem representat, que hem donat cada minut en els afundaments, en la educació, en les coses valencianes, en Madrid, en Europa, en les cultures de cada dia, cada dia que ens agrada, és de quina. Bé, ho hem aconseguit entre tots. Patim molt a l'hora d'arribar a l'acord, patim molt, però quan arribem a l'acord som absolutament i desconfiables. Som capaços de ficar i l'imaginari de la gent que representem digníssimament els interessos dels quals ens han enviat, siga a l'Ajuntament, siga a l'Educació, siga a Madrid, siga a l'Estat de la Sala, siga a l'Ajuntament. Per tant, tots hem contribuït a que som egoista, a que l'anava dient, tu eres el que s'ha fet. Hem contribuït digníssimament. Anem a Madrid, i per a que seguisquen parlant els valencians, haurà d'estar contra més, perquè qui parlarà de les valencianes si no està contra més? Qui parlarà? Veiem allò del paper? Veiem allò que entrà de 20 anys en el batalló per cert, ha guanyat les primàries que tenen el seu cap, perquè és el tenim allò que ha aprovat sis pressupostos de Rajoy i ha tombat un pressupost que ha vingut per a la seva feina. Tenim allò que ha aprovat per a la seva feina. Nacho, Nachete, Ignacio Fulgaro. El xaval s'ha tirat 33 anys, entre el Congrés i el Senat. Tocava per l'escut, anava a la creta. I ja estava en Madrid. Però, sabeu alguna cosa que fem més que heu trobat en la seva terra? No. Estar en la mesa, el polític va fer bastant en la mesa i era el seu partit que va fer una mesa, vamos a prescindir de ti, Nacho, i que va ser fixar el que va fer. Nacho, tampoc. Maria Muñoz, que el diumenge ens donava una entrevista impagable, impagable. Una entrevista que la tercera durant tota la campanya. Entrevista que es troba bé. Que va dir que, bueno, si l'estat de l'estat financiera de la comunitat valenciana, o en altres serà. O en altres serà. Què han fet els valencians per a menys a esta dona o a la tàrrega amb tot? Què han fet? Haurem fet alguna cosa?
I ahir me'n vaig deixar un. Ahir me'n vaig deixar un. Va parlar José Luis Ábalos de Valencians. José Luis Ábalos entra de ministre i diu, bueno, un altre ministre de Valencià. No diu ni una altra. Mentira. José Luis Ábalos quasi nos diu la tema de la teoria de València, diu, no es penseu que tot que s'ha de ser va ser un minuto. Hay un territori en un pic per baix de la mitjana i s'ha finançat en un deute que han generat l'estat poquíssim i els pressupostos que ens han castigat sistemàticament des de fa 20 anys. I el primer que diu un ministre valencià és dir, no pot ser que per això valencià no, però mireu, han hagut 15 ministres valencians, 15 ministres valencians des de la Fundació de la Democràcia. Se n'ha recordat d'un sol ministre valencià que ens ha fet la comuneta. Per cert, els ministres també estan per baix. Estan en el cert. I no crec que s'ha fet una cosa. Són quasi 11, però els ministres estan en el cert. Fins i tot en això són deficients, els ministres valencians. I hem de dir que els ministres valencians en votació sí que són absolutament necessitades i inexistents. Bé, una campanya on se parlarà de tu, que no se parlarà de la situació titular. Se parlarà de llaços, en parlant dels llaços. Vinga, llaços, vinga, llaços, vinga, llaços. Se parlarà de pistoles, se parlarà de Catalunya, se parlarà de banderes d'Espanya. Se parlarà de llaços per tapar les primàries corruptes de Ciutadans o per tapar la corrupció del PP que no cessa que tots els dies hi tenim una de nova. Se parlarà de pistoles per no parlar dels drets de les persones. Se parlarà de Catalunya perquè aquests no parlaran ni de Cant, ni de Castelló, ni de València, ni parlaran de res que tenen que veure amb els nostres problemes. I se parlarà de banderes d'Espanya per no parlar dels drets socials i les llibertats públiques que encara estan tornats. Per això és el que s'haurà de parlar i és el que s'haurà de parlar. Qui ha parlat dels problemes de les persones? Qui ha parlat, per exemple, del finançament? I qui parlarà del finançament en aquesta campanya? L'any demà, l'any després demà, el mes que ve, l'any que ve, fins que tinguem. Continuem. Però quan parlem de finançament, escolteu, parlem de finançament, estem parlant de les coses del dia, de les coses del dia a dia, de les coses que gastem. Estem parlant d'escoles, estem parlant de sanitat, estem parlant de serveis socials. Per tant, que fem una sèrie en este govern, que jo, com a dit, me sento orgullós del meu govern. Sempre que pujo d'allí, dic, quin exemple de govern que tenim ara a l'Occident. Quin exemple de govern. En tot, fem més. En tot, fem més. Con les mares. Con les mares. Con les mares. En poquet, fan molt. Jo, este govern, de veritat, ja se seria com una gran mare. Però no només això, no ens enganyem. Este govern, perquè té que dedicar totes les coses a això que és el govern, no té que dedicar diners per a polítiques, per a polítiques de creació d'empresa. O que poden dedicar pocs, se n'han fet, però si tinguem més diners, els bascos, que és el més ampli, els bascos, tenen una política de diners per dedicar-los a això, impressionant. No es poden dedicar diners a ajudar les nostres empreses a internacionalitzar-se. Si tinguem recursos que hem de dedicar a la més imprescindible, tindríem recursos també per això. I això estem parlant de la nostra empresa. Qui ha parlat? Qui parlarà demà, després demà, l'altre, ací, a Madrid, a Brussel·les? Qui parlarà de les empreses? Qui parlarà de la infrainversió que en els pressupostos de l'estat? Escolteu, quan estem parlant d'infraestructures,
estem parlant de ser competitives les nostres empreses. Estem parlant que les nostres empreses competeixen en igualtat de condicions en altres empreses d'altres llocs. I això és parlar de la nostra vida. Això és parlar de la que interessa a les persones. Parlem de les coses. Qui parlarà de les bandes de música? Sabeu qui parlarà de les bandes de música? Compromís. Compromís. I no tenim sort els presidents de les federacions. Pues se'n van a un costat, pues se'n van a l'altre. Això és una part de l'animal de les bandes de música. Si algú ho parla de les bandes de música, se sota les coses. I per últim, qui ha parlat i qui parlarà d'alguns dels que esteu en Madrid, que en tenim un poc de salut, qui ha parlat del pont del Puntal? No en coneixeu un poc. El pont del Puntarró era una esmena que sempre feia els pressupostos de l'estat d'Espanya. I per nosaltres, per als que estem en Madrid, el pont del Puntarró són totes aquelles demandes de tots aquests pobles que ixen en el Congrés, ixen en el Senat. Si es parla del pont del Puntarró, que és gràcies a la gent de Compromís. Si es parla del Palau d'en Baila, del Palau de Sí, del Museu de l'Arròs del meu poble. Si es parla de la rotonda de José Juan, si es parla de l'ampliació de la funciona, si es parla de totes aquestes coses, si es parla del país de les valencianes, les valencianes, és gràcies a l'acompanyament d'Espanya, a les institucions, a l'acompanyament d'Espanya. Nosaltres som i serem vaig acabant que avui la possibilitat que us feu tots que esteu molt tots serveixos amb els vostres amics. Acabo. Per què és important que Compromís estigui a Madrid? Perquè en el Congrés i en el Senat hem sigut la veu insubornable jo dic, de les valencianes i les valencianes. Sempre que hem votat, sempre hem tingut present aquella que se'n paguem. Sempre hem tingut present les vostres cares per votar d'una manera o d'una altra. Encara que tinguem problemes amb què s'haurem de tenir. Encara com, per exemple, quan vam tindre problemes i alguns no van entendre que votaven en contra del tipus d'ars perquè entenien que primer s'ha de tindre els problemes dels senyors que necessiten i després arribar els que no necessiten. Fins i tot, ho seria que ara és nova. Votarem en clau per ensenyar sempre. En clau per ensenyar altres persones, però també són els que tenen bastant, perquè tenen una cosa pitjor i que s'ha de fer. I per què és important votar a Compromís? Això és una raó. Serà una revolució de Madrid. I dos, perquè si estem nosaltres a Madrid i sumem, Rivera, Pantó i Abascal, és que tenim els nens. No me són més afortunats. No tocaran bola. Es quedaran en l'oposició. Es quedaran en l'oposició. Tots podem dir això. Tots podem dir que arribem a Madrid i si els números tenen la dreta no governarà. Nosaltres ho diem ben clar. Ui, sí. No governaran si Compromís té la força suficient per fer un govern de totes, un govern de les persones. I per això és important. I per això prou de poder. I per això és important que ens estem jugant els fons amb vots. Ens estem jugant els fons amb el PP. Ens estem jugant els fons amb ciutadans. Per tant, hem de convèncer la gent de que això és important. El Compromís tingui aquestes fonts. Lligar la papereta autonòmica a la papereta de Madrid. Lligar-los totes les paperetes, les paperetes de les fonetes. És important que el Compromís estigui.
que se nos tem ningú a trobar tots els altres. Està bé. El 28 d'abril i un mes després, el 26 de maig, podem escriure una història d'un final feliç o podem escriure una història amb un final important, sinistre. Això depèn de cada un de les altres. Força, il·lusió, amb el compromís i vista el país de les valencianes i els valencians. La gent de compromís estem acostumbrats a escriure històries. Històries que estem portant bé, malgrat tot. Per favor. El 28 d'abril podem escriure una nova pàgina de història. Hem fet, hem escrit moltes pàgines, hem ficat moltes alcaldesses en les nostres ciutats. I ara ja és hora de posar una dona de presidenta de la Generalitat. Amb vosaltres, Mònica Oltra. Sonarà bé, sí. Sonarà millor el 28 d'abril per la nit. Bona nit a totes i tots. Anava a dir gràcies per fer un poc el botànic, però si n'hi ha premsa igual m'ho prenen a mal. Però gràcies per presentar aquesta sala i omplir-la, sobretot. Omplir-la de calor, omplir-la de color, omplir-la de compromís, que és, en el fons, el que compromís hem fet en el botànic d'aquests anys. Nosaltres hem sigut el sostén, el calor, el color i el compromís del govern valencià. I en això tenim molt de bo. Les persones que jo vull tindre a l'escenari, que són molt botàniques i sobretot molt de compromís, han tingut molt de bo en aquests 4 anys de bon govern. Tindré a l'escenari el conseller Marçà, Vicent Marçà, número 1 per Castelló. A l'escenari, a la cap de llista de l'Alacant, a les Corts Valencianes i que ha sigut també una magnífica directora general del govern de Botànica, Aitana Mas. I tindré a l'escenari també el nostre síndic, a Fran Ferri, que ha sostingut el botànic de fer-lo parlamentari com a mi. I que ha tingut la presència. Bé, ara ja sí. Tenim tots els seients complets amb aquests magnífics candidats i candidates. Mireu, primer que res vull felicitar, òbviament, a la gent que esteu ací, però també a molta gent de molts pobles, també de les Corts Valencianes, en la candidatura europea, en les candidatures municipals, en les candidatures al Senat, que sabeu què? Us vaig a dir una cosa, no sou fitxatges.
no vos el fijo. A vosaltres, vos han votat el poble, per a ser dignes representants d'un poble digne. En un moment, nostres partits fixen els candidats, i després fan entrevistes com dia d'altre. Un dia valga, no? Vindrà el Maria Muñoz, que hem de fixar una panca, el feia molt bé, hem de que una panca va fer bé. I aleshores diu, doncs és per al partit. Un fitxatge. Si fan una entrevista, i la meitat de les preguntes diu, doncs és que no ho sé. Mireu la diferència, mireu com se devalua una activitat tan important com la política. La política que és una ferramenta útil per a millorar la vida de la gent, per a fer-li la vida a la gent més fàcil. Molta gent que té la vida molt difícil se frivolitza, se banalitza, d'aquesta manera com se sap per un equip de futbol que tu te fixes a l'últim que has vist jugar en els equips. I aleshores dius, no pot ser una vida. La política és militància. Uno entra en política perquè té una idea, perquè té una inquietud, perquè té uns valors, perquè li subleva la injustícia, perquè en algun moment va dir, jo no puc poder això, o que en algun moment va dir, jo m'il·lusiono per això. Perquè algo el va moure així dins. Entonces te apuntes a un partit, comences a formar-te, compartis amb companys, aprens, dialogues, aprens a escoltar, que és molt important. Aprens a transitir, aprens a pactar, aprens el que és la política. I quan has estat ja un temps, tens ideologia, tens uns valors, i tens algo que te mou el cor, que aleshores pot representar la millor del teu poble que s'encanta amb més candidatures. Per això, no la dona, dones i homes de compromís, que no vos ha fixat ningú, vos ha votat el vostre poble i allò de ser els millors i més dignes representants del poble de Valencià. I no va arribar a la veritat i has de dir, bueno, i vas tu què vas fer? En l'Ajuntament, vas que vas fer les coses valencianes, vas que vas fer el govern, vas que vas fer l'Europa, què van a fer? Doncs no ho sé. I entonces, de què s'ha ampliat la campanya? El dia abans, molt bé, Joan, el dia també va bé, no? En els dos Joans, que s'ha sentit. Ho diuen molt bé, de què s'ha parlat? Paraules grosses, insults, alguna que diu la barbaritat més gran, coses que no tenen res que veure en la vida real de la gent real. I què estem parlant? Perquè és una senyora que diu que el castellà està en perill, que sí, que tu dius, on diu és que no? On diu? No sé. Tens un altre que diu que, bueno, mira, el cantó, és el gran Sant Lluís i que anaves al bar del cantó. És que no has fet el... És que, com la campanya és llarga, si faràs un repúdic més, per que ho sàpigues. Sí. Se m'han de distribuir. Bueno, este home, mireu, este home, és molt curiós, no? Va a punt a la televisió dels valencians i valencians que tenim, afortunadament, una altra volta, gràcies a unes coses valencianes que van votar una gent que deia que els valencians i valencianes no tenen per què ser menys correctes de tot l'estat espanyol i no tinguin la transició i que ens parlen en espanyol, no? Però és que una volta hi ha punt, que va molt. I diu, és que això és per l'ordre. Però, xico, però si estàs tu, així dient-ho, no? Jo a Canal 9 no vaig anar mai, ahir on he cobrat 134.000 euros per fer un programa que no havia ningú. Però, en fi, tenia una part. Ahí estaré siguent totes aquestes barbaritats, no? I dic, és com per si que ho discurs. Què estem parlant? Què dirà abans? Estem parlant de banderes, estem parlant de llaços, i si se passa de llaços, se passa de llaços. Si ho diuen, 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 d'aquestes coses que hem acabat, dius, estem parlant de pistoles, que porta pistoles,
però després hem de rascar un poc. Perquè una de les raons per les que es parla d'aquestes coses és perquè ve la cultura. El que cal és que no se parli de les coses importants de la vida de la gent. Que no se parli de això. I que igual no tenen respostes, o les respostes que tenen a lo millor no li agrada a la gent que té de fer. Però n'hi ha una altra raó. Per què les drets no molestin els drets? I és que, quin és l'element de mobilització de la dreta? Quin és l'element de mobilització de la dreta? Ens va il·lusionar i engrescar molt que ens diguen anem a llevar els impostos als rics i vosaltres anem a tindre menys serveis. Mira que això no engresca ningú. Però, que això a l'hora de votar és perillós perquè els rics hi ha molts poquets. I per guanyar les eleccions necessites molts vots. Doncs això no s'ha dit tant de la gent. Jo ara dic, mira, l'Andalusia el primer que han fet és llevar els impostos als senyoritos i això és el que anem a fer des de l'Espanya. Si no ho podem dir, entens quin és l'element de mobilització de les dretes? Perquè el que van a fer no ens ho poden dir. Perquè la gent senzilla no pot votar aquestes coses. Nosaltres què tenim que moure? Dos sentiments. No podem moure arguments, han de moure sentiments. Dos sentiments. L'odi, que és el que representa els llaços, perquè quan ells diuen i estigmatitzen, parlen de Catalunya, no parlen de cap cosa, és perquè estan parlant de l'enemic intern, per atraure vots, ja tenim l'element de l'odi, ja tenim l'enemic marcat, ja tenim l'element d'estigmatització. I quan parlen d'armes i que la gent pot tot això, quin sentiment vos pensa que està en la gent? Perquè el problema no és que la gent tingui una pistola. De veritat, algú se pensa que aquestos estan proposant que posen un pistola. Home, algú s'ha apuntat al carro, és que tenen les pistoles i que nosaltres som un pistola. Això s'entén, això s'entén. Però, quantes de veritat per ser que algú seriosament en aquest país està plantejant que la gent porta pistola? No. No és això el que m'interessa. El que ens interessa és que la gent comenci a sentir la necessitat de que n'hi ha un perill incert del qual se tenen poder pensar. Que no n'hi ha res que només pot un perill incert. En un país com el nostre, que és dels països més segurs del món, amb menys delictes del món, amb menys crims del món, quin sentit té de parlar d'això? Que la gent comença a tindre por a algo que es pot passar. I per tant, la necessitat de citar la veritat. Aquestes són les respostes que estan mobilitzant el vot de les dretes. L'odi, les banderes, les armes. Les llaços i els militars que ens estan posant de totes les dretes. Per què? Perquè es volen mobilitzar aquestes ciutadans. I la gent de bien. Doncs mireu, quan la gent de bien, que jo, quan estava en les classes, que les famílies ben estantes i ben pensades. Això està dins la gent de bien. La gent de bien. Allà, està la barreja. La gent bona. Nosaltres, per a mobilitzar el vot, el que hem de fer és precisament mobilitzar altres sentiments. I sobretot mobilitzar els sentiments. Hem de convèncer, hem de parlar. La idea d'aquestes campanyes, campanya sobre campanya i sobre campanya una, no? La idea d'aquestes campanyes és que anem convencent com a convenç. Jo ahir me trobava una senyora que deia, tu ets l'altra, sí, senyora. Jo vaig veure la pinta allà i em pensava que tu vas estar a punt de dir-li, passeu-li la Déu i dius tu. Bueno, crec que venia flamenc, no? Doncs mira el que te diuen. No me lo gusta nada lo que estàs fent. No li dic, què de tot això? I me diu, això de traer Catalunya aquí. Diu, senyora, doncs no sé jo el que s'ha de fer amb vostè. Diu, sí. Vosaltres que estàs dient aquí, com a Catalunya, tot el dia de Catalunya no som nosaltres, eh? Jo, mira, jo me dediqué a la dependència. A la dependència. Me dediqué a persones amb discapacitat. Nos dediquem a aquestes coses, no podem més llibres, nos dediquem a aquestes coses. Ui, sí. Més no hi sé, a dins de qui diria, posa'm un sol exemple. Un. No, és que no li puedo dar exemple. És un animal, perquè si vostè no me diu un argument, jo no puc dir res
de lo que vostè li està fent sentir nerviosa. Bueno, pues es que mi marido es famoso. Yo diría, sí. Digo, pues que ya me lo he comprado. Hombre, no le voy a contar todas las últimas conversaciones que tengo con el marido. Digo, pues que poco. No, no, pero fíjese con que se me deja en un plano, porque ella no sabe si, en un plano completamente antiguo, y sé que las cosas. Acá en medio, y tengo una vecina que no lo ha visto en la gente. Digo, pues eso es lo que hacemos desde la vida. Eso sí que es eso. Sí, sí, pero se lo habéis hablado a un extranjero de allá. Y eso es mentira. Entonces, me desdá desde la semana de ayer, pero bueno, madre, vamos a probar que no me vais a ir a la vida. Me vais a ir a la vida, tú vuestro problema, mira, que no me cumplí que vais a ir a la vida. Y a veces, ¿sabes? Ya la reina que está propuesta, entendí y digo, lo que sí que tienes que reconocer es que el único político que se vaya a parar a ser el contigo. Fixeu-se com se n'han echat. Quan vivo estant aquesta anècdota, que és molt xicoteta, perquè veieu quina és la feina. La feina és comptar els escrits. La feina és dir-li, no sé què vull, senyora. Hi ha una veïna al seu patrimoni. Anem a mirar això. La feina és anar parlant de les coses que hem fet, que estem fent i que anem a seguir fent. I l'argument, en efecte, convencent, perquè us aneu a sentir moltes batalles. No ens hem de fer. Carina, estima, convenciment, paraula. Quins són els nostres amics? Quins són els nostres amics? I per tant, quan una altra idea de tonteries com aquest senyor de Guantú, de l'Antoine, han entrat un poc, que ja ho he sentit jo, estava allà darrere, però jo t'ho he sentit, no t'ho he sentit. Que diu que en 3 anys no ha canviat aquesta cara. Però no ho digueu-li. Digueu-li com ha canviat aquesta cara. Que li diguen, que li diguen a les 426.000 famílies que ja no paguen les llibres de tots. A les 130.000 que tenen llibres. A les 130.000 que tenen beca de menjador. I 40% més que paguen de menjador. 40.000 més. 40.000 més. Que li ho diguin els que ara tenen plaça escolar de 2 anys d'escola. Se'n recordeu com que és d'un? Ira, ira, ira. Com vola parlar en casa. Se'n recordeu quan replicaven les signatures? Que pensa que quedava perquè a més se'n va poder fer en hivern i al que vinga de replegar firmes. Sabeu que ara estem fent el que deien que s'havia de fer. El bo que té compromís és que allò que deien en una posició, allò que reivindicàvem, allò que treballàvem firma a firma, de proposició a proposició, interpel·lació, ara estem fent. I és que ara, el 75% de la demanda de 2 anys ja té plaça escolar i no té que pagar 1 euro per portar els xiquets i xiquets a l'escola. Això és fer pàtria. Companys i companyes, això és fer pàtria. No hi ha prou de banderes. Pàtria és fer això. Per a fer que el teu país visca millor. Fer pàtria és llevar el que paga el farmacèutic a les persones que no poden pagar-se els medicaments. Això és fer pàtria. És que ara hi ha 75.000 persones en el sistema de protecció de dependència. Quasi el doble que quan entrava. Això és fer pàtria. Fer pàtria, Fernando, és protegir més de 11.000 hectàrees d'horta. Això és fer pàtria. Sí, senyor. I és protegir el litoral. I és estimar la nostra terra. I dir... El nostre país no és un solar. El nostre país, la mare terra, no ens dona de menjar, no regala el paisatge, no regala la vida del mar, no és un solar que especular quatre sinvergüences. Fet pàtria és que ara la Unió Europea ens posa com a exemple de bon govern i de transparència dels seus informes i diu, en Espanya no, però... I en València sí que van fer lleis de transparència. On està Itàlia?
Sí, señor. Puede ser parte, en definitiva, es intentar, no nomás que la vida no sea tan difícil como el papel, sino que la política siga una línea de felicidad. Y eso es lo que hem de contraposar a tota esta dreta corrupta, insolidària, reaccionària, que ara vol recuperar els governs, perquè en realitat el poder no l'han perdut mai. I ens hem de dir molt clarament que nosaltres tenim un projecte de visió, tenim un projecte de convivència, tenim un projecte de país. I que potser no tenim tan grans banderes, però no tenim tan grans banderes perquè no tenim vergonyes de patrons. Perquè mireu, em tenen alguns exemples. La gent se'n recorda molt bé, que així quan governaven ens portaven a mans fredes. I en una mans portaven i en l'altra no portaven a fredes. Però només cal que poseu un exemple. Mira, si heu parlat de les societats instrumentals, de la manera de la crisi, de la responsabilitat, de cada cos i dos d'euros, amb xifres, se m'han caigut de la cabrilla, podríem parlar de Toni Cantó, que va dir com un pisito en Canàries, és una finca, 4.000 metres de casa, és un pisito. Podríem parlar fins i tot de les tortures. Feu el favor que tornem les tortures al Mediterrani. Una casa plena de tortures mediterranes en Torre Lodones. Ja ho faré, que fan Torre Lodones. Va, vos imagineu els pobres animals. Glòria, on està la dels animals? Pesa, algo, per l'amor de Déu, que tornen els seus animals. Podríem parlar de moltes coses, no? Però jo, si vos pregunten sobre la seguretat, vosaltres només direu una cosa. Un exemple. I no perdre molt de temps en ell i així ja podeu comptar més amb els nostres nostres. Però si vos pregunten sobre la seguretat, vosaltres direu una cosa. Mireu, sabeu qui és Cristian Alfredo Prado? No vos sona. Tu, no, que vos diuen. És que tinc que dir-ho, però no sé què és. No sé què és. És un senyor, el Pablo Casado, va dir, vaig a ficar així a un héroe anticorrupció, que va ser l'encarregat anticorrupció de totes Espanyes, el vigilante, no? Un héroe anticorrupció. Alfredo, anava a dir l'Alfredo Prada, no? Alfredo Prada. Ui, mira. És que, si me doneu cosa, és tot aquí. Bueno, Alfredo Prada, pues este héroe anticorrupció se sabeu el que ha passat amb ell. Que ho han imputat per corrupció. Casado monta un circo i li creixen els corruptes. Bueno, el cas és que tot això, en una frase, quan es parlen de les notes, en esta frase, conteu el que hem mostrat, el que hem mostrat. I després vos preguntaran a fer aquestes coses, sabeu? I vos diran, vale, bé, botànic, molt bonic o tot i tal, però per què vosaltres i no els altres? Això és, no? No és això. És que són coses que segueixen ser un lloc. Això és. I entonces, claro, mentre així uns parlen de banderetes i altres parlen de no sé què, també han passat coses en aquest cas. Que també s'han estat a temps. Això és tot. Doncs mira, per començar, el jefe de la Seguretat Social, les pensions i totes aquestes coses, va i amolla. Però mire, a partir d'ara les pensions de viudetat que estaria bé que s'estudiara, i en compte sabeu com funcionava la pensió de viudetat? Malauradament, segurs, segurs, no té com a dir. La pensió de viudetat, quan una persona mor, ella, normalment la dona, perquè hi ha moltes més viudes que viudos, cobra en funció de lo que cobrava la persona mort, perquè és clar. Este home, què explica? Anem a treure més, que cobren en funció del salari que té el que té cobrat la persona. Vols saber què significa això? Això significa enviar la pobresa immediatament a milions de dones en este país. Com és possible que un alt dirigent d'un govern socialista diga aquesta barbaritat? I és de les dones, perquè les dones sabeu que tenen les pensions més baixes, perquè s'han dedicat a cuidar, no han cotitzat prou, i tenen salaris més baixos per la bretxa salarial, i òbviament, si se fa dependre del salari d'ella, el que farà és immediatament enviar a la pobresa i a les dones. Com és possible?
un socialista de eso. Ahora, yo gané a la pancarta de Luis de Marx, ¿dónde están o no se ven las mujeres del pueblo? Pues casi podemos estar diciendo un mes al de la seguridad social que han estado desde hace 3 años. Així no és que hi ha menys banderetes, només han de trobar. Després hi siguen la bandereta, la GTBI, la bandereta, no? Multicolor. Però sabeu també el que han fet? La llei que aprovaren en les Corts Valencianes d'igualtat de les persones en LGTBI, que saps molt bé, l'han reconegut i ens han dit, si no corregiu unes coses que no ens agraden, vos diguem a nosaltres. Ah, amigo, mucha bandereta, però luego va i la llei LGTBI més avançada d'Espanya, i això ha reconegut tots els col·lectius LGTBI, i ha reconegut tots els sectors, més esperada, a més, perquè és una llei que amplia drets, és una llei que planteja la igualtat independentment de com un estime, independentment de com un tingui la seva identitat, la seva expressió de gènere, independentment de qualsevol d'aquestes qüestions, planteja la igualtat, el respecte, la igualtat d'oportunitats, planteja la dignitat i la diversitat com a valor universal. Doncs això, el govern socialista ens ho ha impugnat també. Doncs menys banderes i més respectar la diversitat i la sobirania del poble valencià per a totes les persones. Dia ma mare que nosaltres es predicarem per a l'actiu. És que m'ho preguntem als que hem donat blat en este govern amb civilitzacions de campanyes. I ja n'hi haurà temps a la campanya de contar-vos totes aquestes coses i què hem fet i què anem a fer. Però ara només tindrem no només la part, no només la cita les dues. Ara ja n'hi ha algú que està dient que si no tenim la presidència no hi haurà vot útil. I entonces això que vol dir? Que si no tenen la presidència van a votar a la dreta corrupta, a la dreta bàrbara, a la dreta que no s'entera, perquè vol la diversitat de la dreta també. Però mira, vols ser tots que fan una llei de diversitat de les dretes perquè es respectem també a ells. Això és molt bé. Què estan dient? En el fons, què estan dient? Jo crec que nosaltres no hauríem de fer tot això en base a una cosa. I des de l'hora, que tinga tot el món clar, que sense l'últim aller, de l'últim representant o l'última representant del compromís, de nosaltres, de lo que nosaltres depenga, així no governarà ninguna dreta, ni la bàrbara, ni la corrupta, ni la que no s'entra de res. Ninguna! La garantia que el govern que comença el 15 i aquest gran canvi que feien possible els valencians i valencianes en el seu vot, i que va ser tota una revolució, el que ha suposat 4 anys de xicotets canvis irreversibles. Alguns ens diuen xicotets, que tot coses xicotets, sí, sí, fem coses xicotets. Però una cosa xicoteta i una altra cosa xicoteta i una altra cosa xicoteta, no hem assaltat els cels, però hem millorat la vida de la gent en la casa, i el cel és irreversible. Que el canvi del 15 siga imparable, que és aquest model de canvi transformador, d'il·lusió, d'estima, d'alegria, de somriures que representa compromís. I des de luego, això és la faena que hem de fer després. Este mes i edat de mes. Convèncer la gent. Sempre des de l'estima. Sempre des de l'estima. Sempre des de l'alegria que nosaltres som la garantia que el canvi del 2015 siga imparable. I si no és que visca el compromís i visca el nostre país. Gràcies.